CIA és un espai totalment opac, al qual les organitzacions i les institucions que vetllen pels drets humans no poden accedir ni exercir cap control. Hoy estamos aquí para cambiar las tornas, estamos aquí para dar la vuelta a un mundo que ya está del revés. Hoy estamos aquí para cambiar esta identidad de la frontera sur para que deje de ser un sitio de confrontación y se convierta en un sitio de encuentro y de reconocimiento, porque si ens tocan a una, ens tocan a totes. Es una mentira que no se hayan instalado lavabos, aseos y retretes en las celdas del CIE. Es una mentira que todavía no se esté cumpliendo con el protocolo de informar a todos los internos sobre la posibilidad de solicitar asilo y protección internacional. Tantas mentiras podría ir diciéndoos. I no permetrem que en les ruïnes hi construeixin una altra presó, com volen traslladar la presó de la Model aquí. Tancarem el CIE perquè no hi hagi més morts. No volem cap més Mohamed, cap més Idrissa, cap més Samba, cap més Ali, que hagin de morir a dintre d'aquest centre. Sabem que aquest centre d'internament està en un territori que és propietat del Consorci de la Zona Franca, el president del qual és el Xavier Trias, l'alcalde d'aquesta ciutat. Perquè sabem que la Guàrdia Urbana de Barcelona col·labora a les batudes racistes i que són les batudes les que omplen aquests centres d'internament, que no arriben aquí per casualitat. Moltes més raons per tancar el CIA de Barcelona, però una sola de les anteriors ja és suficient per fer-ho. Per vergonya, per justícia, per dignitat. No volem ser còmplices. Tancarem el CIA de Barcelona per tancar-los tots. No podem parlar dels centres d'internament sense fer referència a la mobilització social i la mobilització ciutadana. Ho marca molt, evidentment, la darrera mobilització, l'octubre del 2014, però també ha estat el tarannà dels anys enrere. Tenim un primer punt, el 2010, per exemple, quan va morir el Mohamed, i va ser un primer toc d'atenció, d'alguna manera, i de rebuig per part d'organitzacions socials que de manera contundent en aquell moment ja van sortir al carrer o als mitjans fent ja la denúncia sobre la situació dramàtica que s'estava vivint als centres d'internament que provocava mort. Va ser encara un pas més endavant, també lamentablement arrel d'una segona mort al centre d'internament de Barcelona, el 2012 que va morir l'Idrissa, i aquest sí que va ser un abans i un després a nivell de sensibilització. Pel que fos, va calar d'una manera diferent a la societat civil i va ser el pas endavant de que es parlés dels centres d'internament als mitjans de comunicació més generalistes, per exemple, amb la qual cosa també més persones van conèixer els centres d'internament. Estem aquí davant del CIE, del Centre d'Internament d'Estrangers, en certa manera perquè és important per nosaltres, que és el primer cop des de la creació del centre d'internament fa més de 10 anys, que podem entrar com a ONG a fer una visita, a veure quines condicions hi ha i en quines condicions s'està portant i s'està gestionant l'internament de diferents persones en aquest centre. El síndic de Greuges, no el Rafael Ribó, la institució de Greuges és un punt de referència per part de gent que és dins del CIE, diguem-ne interns, d'advocats els mateixos o de familiars que ens transmeten informacions sobre els CIEs, les quals nosaltres no els donem valor de veracitat, com no donem a ningú, fins que no l'haguem estudiat i ho haguem contrastat. Però en aquest cas, la contrastació és pràcticament impossible, per com se'ns barra el pas a una tasca tan elemental com seria una institució parlamentària que s'inscriu en la tradició internacional dels ombudsman i que s'escala més que el que els hi parla ocupa un càrrec en l'executiva mundial dels defensors, no pugui actuar.
perquè té la boca tapada, les mans lligades, per una decisió absolutament arbitrària per part d'un poder administratiu. ¿Cuál? ¿Cuál es el que tienes más derecho que yo? Al voltant del 2002 vam tractar de fer un informe sobre les condicions de l'anterior centre d'internament d'estrangers que estava situat a la comissaria de la Verneda, i en aquell moment vam tenir una entrevista personal amb el director, però se'ns va impedir poder accedir a les instal·lacions del centre i poder tenir cap mena de contacte amb els interns. Per tant, per nosaltres també ha estat un moment important que ara fa uns dies hem pogut accedir, que el director ens ha mostrat les instal·lacions per dintre, ens ha fet una explicació de què és el que hi havia, quina gent hi havia, en quines condicions hi estava, i poder veure per nosaltres mateixes què és el que es troba davant d'aquestes institucions que sovint són tan opaques. Ens ha arribat queixes, i els hi cito rapidíssimament, de més de 50 interns del CIE en vaga de fam. Ens ha arribat queixes sobre algú que en vaga de fam és traslladat a l'Hospital Clínic després de 30 dies i com que passa per instal·lacions que depenen de la Generalitat, podem actuar aleshores per demanar la informació corresponent, perquè ja sí que ningú ens pot barrar el pas. I malgrat que constatem amb els equips mèdics que és una persona amb greu estat de salut, se'ns comunica a les 24 hores que ha estat expulsat. I no és l'únic cas. Hem rebut altres indicis al respecte, com el d'aquell ciutadà d'Armènia que mor, i hi ha testimonis que diuen haver sentit cops de maltractaments respecte a aquest ciutadà. I que provoca després aquesta història que una jutgessa s'atreveixi a dir a les autoritats espanyoles que no poden expulsar els testimonis de fets com aquests abans que s'agafi declaració judicial. Evidentment, és una forma massa senzilla i barroera d'eliminar les proves. O d'aquells ciutadans que amb arrels a Catalunya, amb família a Catalunya, són internats i després són expulsats, torno a dir, sense cap mena de control judicial, sobretot el procediment. Tot això ha arribat al síndic, que ho traslada d'immediat a la delegació del govern d'Espanya a Catalunya, al Ministeri de l'Interior, a la comissaria, al comandament de la Policia Nacional a Catalunya i al Tribunal Superior de Justícia i a la Fiscalia. La resposta de la delegació del govern a Catalunya és el més absolut silenci. Reiterat, la nul·la resposta. Les directrius que donava la Policia Nacional des de Madrid, que establien com redistribuïen a les persones internades en els diferents centres d'internament, que en el cas que hi hagués alguna dona de l'àrea de Catalunya o d'aquesta zona propera, l'enviaven a València, però que també era que hi havia menys possibilitats que detinguessin amb una dona perquè no tindrien, on seria més complicat, procedir al seu internament i expulsió que no en els casos de determinats perfils d'homes. I encara que com a SOS Racisme no havíem pogut entrar, sí que havíem rebut denúncies i havíem pogut accedir al que era només la part com a personal, com a Alicia en aquest cas, doncs havia pogut accedir a parlar amb aquests que ens podien haver contactat amb nosaltres per fer la denúncia, només a la part de contacte, diguéssim, doncs el que més ens va impactar una vegada passem aquesta part de contacte, de primer contacte, va ser precisament el tema de les gàbies, unes grans gàbies que hi ha, que impacta perquè hi ha molts homes a dintre, molts joves, molts d'ells, i que no poden sortir d'aquestes gàbies, i que en principi no hi ha un motiu perquè estiguin allà, però hi són. Llavors,
El tema, sobretot, que també t'impacta és la gran quantitat d'homes que estan, la separació que hi ha entre els homes que són negres, sud-africans, els que són marroquins per una altra banda, els sud-americans per una altra banda. Aquí dintre es respira el no res, una mica la sensació de molta gent amb una incertesa total de què serà de la seva vida, sense cap mena d'activitat, uns patis totalment buits, o sigui, una estructura gran a pleno sol, a ple sol, on no hi havia simplement un banc i la gent estava allà, doncs alguns fumant, altres no, sense absolutament res a fer, unes taules buides amb la gent sentada a l'espera de no se sap què i de no se sap quan. La llei d'estrangeria és el punt de partida del racisme institucional a l'estat espanyol. Va ser el preu a pagar que va tenir l'estat espanyol per poder entrar a la Unió Europea i ja aleshores la llei d'estrangeria no responia al context que hi havia en aquell moment, no ho responia en els anys 80 i no ho respon ara. Als 80 el percentatge de població estrangera a l'estat espanyol no arribava al 2%, i ara ens adonem que la fórmula de la llei d'estrangeria no respon ni a les necessitats socials, ni econòmiques, ni culturals del país. I en definitiva el que ha estat la llei d'estrangeria és el paraigües per una acció, per una banda de repressió i de discriminació a les persones estrangeres que viuen a l'Estat. Y te dejan entrar, pero dicen que no tienes derecho de trabajar ni de hacer nada. ¿Cómo puedes prohibir a alguien de trabajar, de estudiar? Y encima lo dejas entrar, es una contradicción. Hemos venido aquí el 2000, si no me olvido, el 2001, ¿no? El partido de PP llamaron los inmigrantes para regularización, ¿no? Ha habido una regularización en 2001, ¿no? Bueno, yo he pedido residencia, pero no he podido tenerlo porque me han mandado una carta que yo tenía un visado belga, que por eso que me han denegado la residencia. Es produïa amb aquella legislació, ara també, però en aquell moment era a principi i era molt més difícil de gestionar, es produïa una situació que una persona estava en situació irregular, no tenia papers. El detenia la policia. Li demanaven els papers, no tenia papers, llavors el tancaven al centre d'internament, fins a 48 dies podien tancar-lo. Passant els 48 dies li emetien un ordre d'expulsió, si era, per exemple, senegalès, en aquell moment Espanya no tenia conveni de repatriació amb Senegal, llavors no el podien expulsar, perquè no el podien portar al Senegal. Llavors què passava? Passats 48 dies sortia del centre d'internament de la Verneda i anava pel carrer, però mai més podria intentar regularitzar la seva situació perquè tenia una ordre d'expulsió i per tant mai més podria intentar accedir a la regularització. En el 2001 se aprobaba una nueva ley de extranjería y en el año 2000 se había hecho una supuesta regularización que no abarcó a todo el mundo porque era solamente para aquellos que conocían un poco de cuál era el trámite y de lo que se trataba, pudieron acceder, pero la gran mayoría de inmigrantes sin papeles no pudieron hacerlos. Y entonces ahí es cuando nosotros todavía estábamos en la CGT, recibimos un aluvión de personas que querían un recurso y este recurso significaba que había sido denegada su petición de regularización en el año 2000. Cuando veíamos que llegaba el 20 de enero, que es donde se terminaba ya la antigua ley, y venía la ley del PP que tenía mayoría absoluta en el Parlamento, vimos que o luchábamos o nos expulsaban a todos y a todas. Entonces decidimos en Plaza Universidad hacer un encierro y huelga de hambre simbòlico. Jo crec que un dels detonants importants va ser la situació de precarietat d'aquesta gent. Poc nivell d'obertura a l'entrada legal a través de les fronteres.
impossibilitat de regularitzar la teva situació un cop estàs aquí i, a més, la possibilitat que et posin en una situació que ja mai més podràs accedir aquí va fer que la gent es mobilitzés i van acabar agrupats en diferents grups i un grup va tenir la iniciativa de tancar-se en una església i això es va contagiar perquè, evidentment, eren grups que més o menys tenien alguna comunicació informal. Y nosotros solo saldríamos de la iglesia con un resguardo o una solicitud de residencia. En ese momento no nos pidieron ni los penales, ni contrato, solamente haber vivido aquí en España antes de la iniciación de la nueva ley. ¡Fuera la ley de extranjería! ¡Fuera la ley de extranjería! ¡Fuera la ley de extranjería! En el 2004 llega Zapatero y Zapatero saca otra ley de extranjería y por lo tanto con el argumento de que el fundamental es el contrato, los penales del país de origen para demostrar que no tenemos ningún problema policial ni penal en el país y solamente con estas condiciones se nos podría dar los papeles. Entonces sabíamos que esto era una cuestión difícil porque no todos aquí tienen consulados ni embajadas de los diferentes países. Y eso era una movida muy grave. Y además tampoco todo el mundo podía tener contrato, porque todo el mundo sabe que hay una economía sumergida, que mucha gente trabaja en negro, y pero que los empleadores no quieren dar contrato. Fue tan difícil anterior a la regularización, o sea, honestamente yo y tanto muchísima gente lo vimos como la regularización. Era como el fin de todas las penas o cosas así, pero tampoco era tan fácil, había muchísima gente. O sea, era estar ahí desde las 6 de la mañana hasta las 5:30 de la tarde, todavía seguir ahí y ver una cola de no sé cuántas personas. La regularización también del 2005 yo he pedido, al final yo había tenido residencia en 2005. Bueno, que yo tenía problema también de venta ambulante. Antes de tener residencia del 2005, a partir de ahí, el 2009, yo lo pido de nuevo, pero para renovación me han denegado la residencia de nuevo. Per recordar un element que va colpir a tot el país de la política estrangeria del Partit Popular, va voler expulsar a uns subsaharians i com els subsaharians no volien marxar, els va drogar i els va pujar en un avió. I després l'Aznar va sortir a la tele per justificar-se dient teníamos un problema y lo hemos resuelto. El drogar a presos és una vulneració flagrant dels drets humans, però aquesta era la mena de gestió política i el discurs públic que feien sobre el tractament de la immigració. Aquest era el context en el que estàvem. Actualmente, en este proceso de crisis, el gobierno está buscando fórmulas legales para hacer retorno voluntario. Ya en el 2001 ya se hizo un proceso de retorno voluntario con los latinoamericanos, sobre todo con Ecuador, y no sirvió de nada. Entonces la gente tampoco se quiere ir, porque si aquí se está mal, pues en su país de origen peor. Si hay gente que quiere regresar en su país, esto es bien. Pero yo como he venido, estoy con mi familia. Casi he dejado mi país hace años. Yo no tengo nada ahora allí. Yo he cambiado casi de país. No sé, si solo fuera yo aquí, que mi mujer estaba allí, mi hija y todo, y tenía algo allí, sí, podría volver allí. Pero aquí tengo mi mujer, mi niña nacida aquí. ¿Cómo puede volver a mi país donde casi tengo familia allí? Pero ¿cómo voy a sobrevivir? Has dejado todo, los estudios. I jo en aquest sentit el valoro com un èxit. Per primera vegada incorporem a les nostres normes elements d'entrada però també de sortida. La llei d'estrangeria té una visió utilitarista de les persones. Es vincula la persona migrant, els motius de que una persona decideix immigrar se'ls relaciona únicament amb les necessitats dels estats del nord, en aquest cas,
a la necessitat de mà d'obra que tenen. Amb la qual cosa, mentre es continuï vinculant l'arribada i la convivència de persones en un estat a principis vinculats amb el treball, no avançarem, i sempre continuarem tenint una visió utilitarista de les persones que decideixen emprendre un viatge migratori. El cas que vam analitzar nosaltres va ser el cas de Melilla. Era similar, però els esdeveniments més cridaners van passar allí, perquè va haver-hi diversos intents de creuar la frontera de molts subsaharians que havien ja fet el seu viatge, el seu periple per l'Àfrica, més o menys directe, passant pel desert o el que fos, i volien entrar a Melilla com una manera d'entrar a Espanya. Aquests intents de passar la frontera, que era saltar una tanca, des del setembre fins als primers dies d'octubre va haver-hi primer una vegada 3 morts i després una vegada 5 morts més. Hi va haver-hi una vegada que sí que van passar molts, 350, no són molts, però és un nombre que crida l'atenció. Clar, les morts van ser un escàndol, perquè van ser atrets de morts per la policia marroquina. No es consta que fossin morts per policia o Guàrdia Civil espanyola, però bé, la policia marroquina tenia ordres d'evitar-ho, i tenia ordres d'evitar-ho sota la pressió dels governs europeus. Molts van ser detinguts, clar, quan van creuar, i uns van ser deportats. Deportats al Marroc, uns quants, altres no tant, i el Marroc mateix va detenir molta gent. I molta gent que havia sigut detinguda va ser deportada a zones allunyades de Melilla, amb la frontera amb Alger o al mig del desert. De fet, amb alguns no se sap què va passar, i es va patir molt per la vida de gent deixada al mig del desert, sense aigua ni cap recurs. Els espectadors se'n recordaran d'algunes imatges molt impressionants, tant les de la tanca, amb trossos de roba penjats o sabates de la gent que havia intentat o que havia passat, que havia superat la tanca, com d'imatges d'un autobús on portaven immigrats emmanillats, els deportaven des de zones properes a Melilla. I la gent cridava, la gent no volia que els deportessin, però que els havia costat arribar on havien arribat. A més, eren imatges molt xocants pels crits, perquè alguns nois volien treure el cap per les finestres, es veien realment angoixats, fins i tot per la combinació de colors. Es veien uns colors vermells de les seves samarretes, que no era sang, però tenien fort impacte visual. Va ser fortament coberta pels mitjans, la vicepresidenta del govern espanyol, Teresa de la Vega, va anar-hi després, va haver-hi una crida conjunta del govern marroquí espanyol amb una cimera sobre immigració, el Kofi Annan se'n va fer ressò. Va ser molt escandalós, molt cridaner, perquè fins i tot, com que havien superat la valla, llavors va haver-hi propostes, arran d'això, de fer una valla més potent, una valla que impedís realment passar als immigrats. Una mena d'engaviament de l'Àfrica, encara que qui s'engaviava eren els melillenses, era un engaviament cap a fora. Vam qualificar la cobertura de solidaritat delimitada. Lo primero es volver a Melilla, donde el asalto a la valla de esta madrugada ha dejado, como decíamos, esos 6 muertos, unos por disparos y otros aplastados, y decenas de heridos. En Melilla sigue Antonio Parreño. Antonio, las agencias dicen que Marruecos reconoce que sus gendarmes dispararon. ¿Qué más sabes desde ahí? Bien, pues el gobierno marroquí asegura que sus fuerzas de seguridad actuaron en legítima defensa ante la inusitada violencia que presentaban los inmigrantes durante el asalto. Las fuerzas de seguridad marroquíes tuvieron que textualmente actuar ante la fuerza de la desesperación que presentaban esos inmigrantes. Varios de ellos murieron, como decíamos, tiroteados y, según la versión marroquí, otros murieron aplastados por sus propios compañeros. Hay que decir que además de esos 6 muertos hay 30 heridos y ha habido también casi 300 detenidos durante ese asalto. Una ONG marroquí, una importante ONG marroquí, dice
que los cadáveres de estos inmigrantes se encuentran ahora mismo en la morgue del hospital de Nador, y también asegura que los gendarmes tenían orden de disparar a matar y que esa orden les llegó de la propia Casa Real marroquí hace solo 3 días. Aquesta solidaritat delimitada també es va veure amb l'assumpció d'un llenguatge que s'arrossega del llenguatge dels polítics, no? Dels polítics sobretot, i d'alguns sectors que no són molt solidaris amb la immigració. Per exemple, com que el fet objectiu era que traspassaven d'una manera no regular, il·legal, la frontera, doncs va reviure tota aquella nomenclatura d'immigració il·legal, els immigrants il·legals, i això ja sabem que carrega negativament a la immigració. I també un llenguatge paramilitar o protomilitar, com era l'asalto, l'allau. Sí, eren 350 persones, sí, són unes quantes, però això va ser descrit com a un nou assalt contra la frontera, com si nosaltres tenim una fortalesa, de fet s'utilitza aquest terme, la fortalesa europea que es defensa de les amenaces exteriors, de les amenaces dels allaus de la immigració. Després també les mateixes imatges dels immigrants sent expulsats en els autobusos, cridant, clar, desesperats, perquè després de mesos o anys d'intentar arribar, un cop ho han fet, els agafen i els tornen al punt de començament, no? Això és una tragèdia per ells. No, la tragèdia representava que era per nosaltres, pels del nord, no? Perquè ells venien i els assaltaven. Però tragèdia per aquí, tragèdia per allà, tot això va crear un clima d'alarma molt important, no? Amb aquests verbs, assalto, allau o avalanxa, depèn de si mitjà era una llengua o amb l'altra, no? Això va ser la tònica dominant, perquè la solidaritat es viu, o sigui, la part solidària es viu amb els individus concrets que volen saltar i els que estan allà, però no es projecta sobre el conjunt del desequilibri nord-sud, ni sobre el conjunt de la immigració. El conjunt de la immigració pateix més d'aquesta imatge alarmista que s'ha donat per aquests altres termes, aquesta representació en imatges escandaloses i amb molta tensió, i això es projecta sobre propostes que s'accepten d'incrementar la barrera, incrementar el control. El ministro también ha anunciado la colocación de otra valla que reducirá todavía más las posibilidades de entrar en las ciudades autónomas. Se trata de un novedoso entramado tridimensional de 1 a 3 metros por 2,5 metros de ancho, formado por cables trenzados de acero. Esta estructura irregular, con sensores y sistemas que en un momento dado permitan utilizar materiales antidisturbios, hará que los que intenten cruzar la frontera tengan menos margen de maniobra. Además, se han hecho pruebas que demuestran que el riesgo de sufrir daños para los que intenten cruzar la valla será mínimo. Alonso también ha explicado que se reforzará el control de las fronteras de Ceuta y Melilla con 3 dotaciones del ejército adicionales para cada ciudad autónoma. És una cobertura globalment solidària, però amb uns quants punts febles, no? Un, l'acceptació de la tanca com a legítima, no només legal, sinó legítima, i és altament qüestionable, i un altre, l'adjudicació de les responsabilitats, sobretot al govern del Marroc, i la disminució de les responsabilitats del govern espanyol i de la Unió Europea, no només com a actor que posa la frontera, sinó que pressiona el govern del Marroc o altres a col·laborar amb el control de la frontera i a col·laborar en la repressió dels intents de traspassar la frontera. El muro de Berlín era la noticia de cada día. De la mañana a la noche leíamos, veíamos, escuchábamos el muro de la infamia, el muro de la vergüenza, la cortina de hierro, y por fin ese muro que merecía caer, cayó. Pero otros muros han brotado y siguen brotando en el mundo, y aunque son mucho más grandes que el de Berlín, de ellos se habla poco, muy poco o nada. Poco se habla del muro que los Estados Unidos están construyendo en la frontera con México, y poco se habla de las alambradas de Ceuta y Melilla. Casi nada se habla del muro de Cisjordania que Israel construyó para perpetuar la ocupación de tierras palestinas y que
dentro de no mucho tiempo ya será 15 veces más largo que el muro de Berlín. Y nada de nada se habla del muro de Marruecos, el segundo muro más largo del mundo después de la muralla china, que desde hace 20 años perpetúa la ocupación marroquí del Sáhara Occidental. Este muro, minado de punta a punta y de punta a punta vigilado por miles de soldados, mide 60 veces más que el muro de Berlín. ¿Por qué será que hay muros tan altisonantes y muros tan mudos? ¿Será por los muros, por los otros muros, los muros de la incomunicación que los grandes medios de comunicación construyen cada día? Ella caurà, i molt temps no pot durar. No, oh, segur que tomba, ben con cara sencilla, segur que tomba, i en tornarem a girar. La biciseta em parlava de bon matí al portal, mentre a sol esperàvem i els carros veiem passar. Siset que no veus l'estaca on estem tots lligats, si no podrem desfer-se mai no podrem caminar. Si estirem tots seria el caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, ben corcada deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur que tomba i es podrem alliberar. Però si et fa molt temps ja, les mans en van escorxar i quan la força se me'n va, ell és en pells més gran. Ben sense que està podrida, pres que si et costa tant, que quan la força m'oblida,